tarda. Avui ens acompanya en Josep Maria Reñé, molt conegut, és un veterà sindicalista i polític, ha ocupat diverses responsabilitats a la UGT i al Partit dels Socialistes de Catalunya. En l'àmbit polític ha estat regidor a Sant Just d'Esvern, també a Sant Feliu de Llobregat i actualment és novament regidor de Sant Just d'Esvern. Actualment és cinquè tinent d'alcaldia i ocupa les responsabilitats de regidor de Mobilitat i Seguretat Viària, Planificació Territorial, Serveis Generals i Qualitat i Recursos Humans. A més, ha estat diputat al Parlament en 5 legislatures i va ser conseller de Treball i Indústria amb Pasqual Maragall. La primera pregunta, tot i que l'entrevista girarà entorn sobretot a l'economia, la primera és quina valoració fa vostè dels resultats electorals de les eleccions del 14 de febrer? Bé, jo crec que els resultats electorals tenen una doble visió. La primera és que sempre s'ha de valorar és el nivell de participació, tot i les condicions que hi havia, va ser prou alt, però més baix que el que fa 3 anys, quan es van produir les últimes eleccions autonòmiques, les últimes eleccions al Parlament. Aquest és un element que, diguem-ne, té una vessant, diguem-ne, negativa perquè hi ha menys participació, però també és veritat que és el resultat d'un fenomen positiu, com és el fet que la situació a Catalunya està més distensionada que no fas en aquell moment després de l'1 d'octubre del 2017. I la segona, que diguem-ne ja entrant en els resultats, crec que és unes eleccions on hi ha hagut un intent força reeixit, perquè la societat catalana doni suport a les forces que han apostat més pel diàleg dintre de les dues visions que es produeixen. És a dir, les dues primeres forces, primer el Partit dels Socialistes de Catalunya i després Esquerra Republicana, són les que d'alguna manera, cadascunes a punts diferents, han apostat més per la via del diàleg i per la de la negociació. Una altra cosa és que veurem el que succeeix després del resultat electoral, hi ha la gestió del mateix i la política de coalicions. Però, en tot cas, jo crec que és amb una participació prou alta per les situacions en les que es produïen, tot i que ha estat molt baixa, hi ha una aposta dels ciutadans de Catalunya per donar-li la majoria a les forces que han recolzat el diàleg i, en especial, i aquest és el canvi qualitatiu, el Partit dels Socialistes de Catalunya, que és la primera força en nombre de vots i també en nombre de diputats, encara que aquesta empatada amb Esquerra. Ja entrant en matèria econòmica, com a exconseller de Treball, quina valoració fa de la gestió del govern espanyol en aquesta matèria durant la pandèmia i especialment pel que fa als ERTO? Els ERTO són una figura que diguem-ne, porta molt de temps dintre de la legislació laboral espanyola. És a dir, els expedients de regulació, els expedients temporals de regulació d'ocupació sempre han estat, perquè hi havia la possibilitat de fer un expedient de crisi total o parcial, que és el que es deia en els anys 80. Ara, el que sí que és veritat és que el canvi qualitatiu és que en aquell moment hi ha hagut un govern, el govern de l'Estat, un govern de coalició entre el PSOE i Unidas Podemos, que ha fet d'aquest un element de gestió de la crisi econòmica derivada d'una crisi sanitària. Tothom recordem que quan l'anterior crisi, la del 2008, aquí hi havia un debat molt important sobre el model que feien servir els alemanys, que era allò de retallar la jornada. Feia el Kurzem, la paraula no em surt d'ara en alemany, però que la traducció era una mesura que retallava la jornada de treball. Era un ERTO. I en aquell moment no es va aplicar. Es va produir una curiosa situació. Alemanya en aquell moment va baixar, el PIB va baixar el doble que Espanya i en canvi va tenir una reducció de la meitat de l'ocupació que Espanya. Ara hem vist que amb un ERTO és possible que aquella relació entre el descens de l'economia espanyola i la reducció de l'ocupació no sigui directa i hem aconseguit aquesta situació en la que, tot i tenir una baixada importantíssima, la més important del PIB espanyol i del PIB català també, en tot el període que coneixem, doncs la reducció de l'ocupació ha estat molt més baixa i que, per tant, estem situats en bones condicions per poder
reprendre la sortida en el moment en què superem la crisi sanitària. L'actual crisi sanitària ha posat de manifest moltes de les habilitats que té el nostre sistema. És el cas, per exemple, de la precarietat laboral o de moltes persones, sobretot dones, que viuen de l'economia submergida, que, per exemple, no volen fer-se el test de la Covid perquè saben que si donen positiu tenen altes probabilitats que les acomiadin o que aquell dia no ingressin ni un euro. Quines reformes caldria fer en el mercat laboral perquè qüestions com aquesta, diguem-ne, milloressin o no existissin? Bé, dins del mercat laboral hi ha dos elements. Un és el de la contractació i l'altre el de la gestió dels contractes de treball, de la relació laboral més estable. Dintre dels contractes de treball, l'element de la reforma ha d'anar a potenciar molt més la idea de que els contractes temporals només han de respondre a ocupacions temporals. No podem mantenir una situació en la que d'una manera sistemàtica es van renovant contractes per omplir un treball que és més o menys estable i que, per tant, té una llarga durada i que, per tant, no podem fer contractes temporals per llocs de treball fixes. Aquest element és un dels factors fonamentals. A més, no tan sols la temporalitat, sinó el salari, que aquest és un element que jo crec que està en la bona direcció, en la mesura en la que el salari mínim ha tingut dues pujades molt importants en els últims 3 anys o en els últims 3 exercicis, del 25 i del 12%, vull dir que ha passat quasi a situar-se amb els 950 euros, com està en aquest moment, i amb la perspectiva de que abans que acabi la legislatura ha d'arribar als 1.000 euros. Vull dir, jo crec que aquest és el segon element per treure-li precarietat a l'ocupació. Però és veritat que tot això, si no hi ha un contracte o una contractació reconeguda legalment, doncs no serveix de res. I si estem parlant d'economia submergida, en aquest moment no tenim cap element que valgui la pena, diguem-ne, de modificació. La primera cosa és que la llei s'ha de complir, hem de reforçar els serveis d'inspecció i de control de la legislació i que després la legislació, la contractació, tendeixi a l'estabilitat eliminant fórmules que s'han pervertit i que tenien una raó de ser, com el tema de que hi ha una acumulació de tasques o que hi ha una substitució i que ara resulta que el que era excepcional s'ha transformat en la norma. I el segon nivell és que dintre de les relacions laborals, les relacions col·lectives, hem de desfer el que va matxacar la reforma del 2012 del Partit Popular. I és bàsicament tornar a una idea en què les dues parts, empresaris i sindicats, empresaris i treballadors, siguin els que d'entrada acordin dintre d'un marc legal els canvis i la regulació laboral, però que si no hi ha acord no decideixi una de les parts, perquè si no, no hi ha negociació. Si un té la possibilitat de que després de negociar jo sóc el que decideixo, la negociació està massa desequilibrada a favor d'una de les parts. Per tant, hem de recuperar aquest reequilibri de les parts, que és el que crec que interessa d'una manera important que es produeixi i que significaria la reforma en profunditat del procés que es va obrir amb la reforma del 2012 al Partit Popular, que va desequilibrar les relacions laborals, que va plantejar la possibilitat de precaritzar més les condicions de treball a partir de donar-li més poder a una de les dues bandes. Una altra qüestió que també ha estat molt present durant aquests mesos és si s'han de pujar o baixar els impostos, suspendre quotes autònoms. No sé quina visió té vostè respecte a aquesta qüestió. A veure, la primera és que, en tot cas, una primera cosa que s'ha de fer és que si això es fa, s'ha d'entendre, qualsevol mesura que es faci en aquesta direcció s'ha d'entendre com una mesura de polítiques d'ocupació o de polítiques fiscals, no com una política de seguretat social, perquè això va en detriment de l'estabilitat del sistema de seguretat social. Després això posa en perill el manteniment de les pensions i aleshores juga i es planteja que la seguretat social té uns dèficits, etc., uns dèficits que li hem generat perquè el que estem fent és posar en qüestió la viabilitat econòmica reduint ingressos. Deixant de banda aquest tema, les polítiques de rebaixa dels impostos o d'exempció dels impostos cap als autònoms
jo crec que, igual que ha succeït amb els treballadors per compte aliena de que s'han aplicat mesures de polítiques de reducció de jornada d'ERTOs, a l'autònom li hem de donar la possibilitat que tingui una mesura similar i que, per tant, durant aquest període estigui exempt de pagar la seva quota i, a més, pugui rebre el suport de l'atur d'autònom, el que en diuen les prestacions per la parada temporal de les ocupacions d'autònom. Amb la resta de situacions, jo crec que l'element bàsic és que en relació a les cotitzacions d'autònoms o les ajudes d'autònoms, el que hem de fer és flexibilitzar-lo. Tenim un sistema massa rígid on tant si factures 3 com 33, quasi acabes pagant la mateixa quota. S'ha d'ajustar la quota dels autònoms i, per tant, els que més cobren que puguin fer-se càrrec d'unes quotes més altes i els que menys cobren tinguin unes quotes més baixes. Igual que succeeix que quan un treballador, d'alguna manera, cobra menys, cotitza menys i quan cobra més, cotitza més. I després el propi sistema de seguretat social ha de regular uns mínims perquè no es produeixi que només tinguin bones prestacions els que han tingut la sort de tenir una carrera professional molt llarga i uns salaris o uns ingressos molt alts. Canviant de tema una mica, parlant més de Catalunya, en quins àmbits creu que són més necessaris els fons europeus Next Generation? Jo crec que aquí l'element bàsic és que hi ha un seguit de sectors que han de desenvolupar-lo. Però aquí podem buscar dos elements. Un, si som capaços de generar nous sectors econòmics, que aquest és un element que triga molt a madurar, però que no s'ha de renunciar amb ells, és a dir, a ser importants en algun d'aquests aspectes com el de les ocupacions verdes, relacionades amb l'ecologia o bé amb la digitalització, o també, i això és una cosa que és també molt important, és introduir aquests factors amb els sectors econòmics que són importants a Catalunya. A Catalunya, per exemple, estem veient, ara ho hem vist ara fa uns dies, com una gran empresa com SEAT, diguem-ne, fa una aposta molt decidida pel cotxe elèctric i, a més, per la generació de piles, de bateries per aquest cotxe elèctric. És un exemple d'un sector que és, diguem-ne, tradicional a Catalunya, amb una potència molt important, doncs que incorpora, fa un avenç important, utilitza aquests fons per donar un salt endavant molt més ràpid per adequar-se a les noves exigències, diguem-ne, de protecció del medi ambient i, a més, de modernització del propi sector i canvi dels sistemes de mobilitat. Això mateix s'hauria de poder acabar fent amb els altres sectors amb els quals Catalunya és important, com per exemple pot ser el sector agroalimentari. És un element fonamental i que és d'una potència molt important. El sector químic, que també estan incorporats en aquests temes. Són sectors dintre de l'àmbit industrial. Estic parlant d'alguns que tenen una potència gran. Després trobarem també sectors que hauran de fer aquest recorregut, que els fons haurien d'ajudar a que fessin aquest recorregut. Per exemple, el sector de la construcció, no de la construcció com a construcció, sinó l'elaboració de materials o dels mètodes de construcció, requerim d'alguna manera que entri també una modernització important a l'hora de poder fer-lo. Vull dir, amb elements preelaborats, prefabricats, que no vol dir que vagin en detriment de la qualitat de les cases o dels productes que es facin, sinó que perquè elements preelaborats, per exemple, l'automòbil, que ha guanyat qualitat en molts dels sectors, està ple. Vull dir, no es munten els faros o els sistemes de climatització a l'empresa on es produeix. Venen preelaborats amb una tecnologia que ha millorat. És a dir, són avenços tecnològics que tinguin a veure amb que aquest sector, per exemple, sigui menys contaminant o siguin sectors on es produeixi un avenç amb el tema d'ocupacions verdes. I després hem de poder avançar en aspectes que jo crec que són molt relacionats amb el canvi dels modus de vida que tenim. És a dir, la mobilitat és un d'aquells factors molt importants on hem de poder introduir noves formes d'electrificació i, per tant, de no contaminació, de no consumir combustibles fòssils.
Aquests elements jo crec que són els que haurien de poder plantejar-se i haurien de fer-se d'una manera on no tan sols participessin les grans empreses. És veritat que els canvis de recerca i desenvolupament no els faran la petita empresa, perquè no té massa crítica per poder fer-ho. Però la mitjana empresa, l'empresa catalana de més de 100 treballadors, o bé la gran empresa, poden fer recerca i desenvolupament. La petita li ha de quedar, la petita empresa s'ha de centrar en la I petita, amb la de la innovació, amb la de la incorporació d'aquests elements, diguem-ne, que permetin que es modifica no tan sols el que fan, sinó sobretot com ho fan i amb qui ho fan. I quan dic el qui ho fan, dic que tot aquest canvi ha de venir acompanyat també de no tan sols unes bones relacions laborals, sinó amb un increment en la formació dels treballadors que han de desenvolupar aquests nous productes i aquestes noves formes de treballar. Parlant de la indústria, sovint des de diverses forces polítiques, inclòs el PSC, s'acusa el govern de Catalunya d'haver abandonat la indústria. I coincideix amb aquesta anàlisi? La veritat és que durant els últims anys no hem tingut massa interès o no hem vist allò, a part de respondre en el sentit de signar algun acord que han promogut els agents socials, no hem vist la iniciativa, jo no he vist la iniciativa del govern en orientar aquests factors. És a dir, no pot ser que es trobis en aquest moment que durant tot aquest període, sobretot des que va començar la recuperació amb el 2013-14, vull dir que ja sortim del sotrac més important i comencem la recuperació, no hi hagi hagut un esforç molt clar amb la recerca i el desenvolupament i la innovació aplicada a la indústria. És a dir, aquest havia estat un factor que es va tallar amb el 2008 o el 2009 i quan es va plantejar que s'havia iniciat un camí en aquell moment, que inclús vam fer un gran esforç per canviar i girar d'una política industrial de localització industrial, que era donar subvencions per muntar naus industrials, va passar a una política industrial de donar suport a que els sectors econòmics, a que els sectors industrials canviessin la forma de treballar i el producte. Això es va trencar amb la crisi, es va trobar un moment en què es va dir no, els recursos han d'anar amb unes altres funcions perquè són les més urgents, però un cop ha començat la recuperació no hem tingut una recuperació també d'aquesta política. I això és veritat que ho hem trobat a faltar amb el govern de Catalunya, que sempre havia tingut, d'una manera o d'una altra, una certa orientació a seguir mantenint un teixit industrial que donés solidesa. Això, per exemple, ho notem ara. És a dir, països que tenen una potència industrial, com està sent menys afectada la indústria que els serveis a les persones, utilitzen els recursos, l'activitat econòmica de la indústria, la potència que surt de la seva activitat econòmica per ajudar més als sectors de serveis. A Catalunya, com el sector de serveis, l'hem fet pujar molt, possiblement massa, en relació amb aquest tema, doncs ens trobem ara que el sector industrial no genera prou valor afegit, no genera prou riquesa com perquè puguem destinar recursos per poder mantenir o per poder alimentar o per poder sostenir sectors de serveis que estan molt més afectats per els tancaments, la reducció de mobilitat. És a dir, hauríem d'haver treballat molt més per continuar potenciant la indústria perquè ara tinguéssim recursos per poder ajudar el comerç i el turisme, que també són sectors econòmics importants, però que estan molt més afectats que no pas la indústria per la reducció de la capacitat de mobilitat de les persones. Ho ha comentat una mica ara, però quines haurien de ser les prioritats econòmiques del futur govern de Catalunya? Sigui del color que sigui, perquè estem en plenes negociacions, però encara potser queden setmanes per acabar de saber qui presidirà el govern. Home, jo crec que hi ha una condició que en matemàtiques es diu necessària, però que no és suficient. Una de les prioritats, evidentment, ha de ser el poder superar la crisi sanitària, perquè mentre estigui la pandèmia, mentre tinguem reduïts la capacitat de mobilitat, etc., o de contacte o d'aquests elements, molts sectors de serveis a la persona
en general, no estic parlant només del turisme, sinó de tot un seguit de serveis de la persona, es veuen molt afectats en aquest sentit i, per tant, la seva activitat. Per tant, el primer element, la condició necessària és acabar amb la pandèmia, vacunar tothom i seguir d'alguna manera amb la línia de superar la crisi sanitària. Però un cop aquest element s'hagi de produir, sembla que anem en la bona direcció, evidentment, jo crec que el segon element és la crisi, superar la crisi econòmica que s'ha produït. I en aquest sentit és veritat que el que necessitarem serà reforçar aquests sectors. És a dir, Catalunya té una capacitat industrial, una capacitat econòmica, una capacitat de generació de serveis i de serveis avançats i hem de recolzar-los en aquest sentit. Hem de donar-li, com deia abans, una mica més d'èmfasi amb el tema del sector industrial avançat. Diguem-ne, un sector industrial que incorpori coneixement amb el producte, és a dir, que tendeixi a buscar productes de més valor afegit i que, a més, aquests productes estiguin molt relacionats amb les noves demandes que es produiran o que s'estan produint que tenen a veure amb la conservació del medi ambient i de la digitalització i de l'electrificació. Vull dir que aquests elements, incorporar-los, seria una política industrial relacionada amb aquest tema. I això ho hem d'acompanyar, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, d'una política social. És a dir, d'aquesta crisi, com de la gran majoria, no tothom sortirà igual, sortirem però no tothom sortirà igual, i per tant hem de recuperar aquells elements que permetin que no s'esquinzi la situació social perquè tinguem una polarització on uns surten més ràpid i millor i uns altres queden enrere. I des d'aquesta perspectiva, aquesta és la tercera prioritat que el govern hauria de tenir. A més, hi haurà les més metapolítiques, les que tenen que recuperar la convivència a Catalunya i superar i centrar-nos en aquest tema. Però si ens centrem molt en aquestes coses que són el pa nostre de cada dia o les coses de menjar, jo crec que les altres tindran una solució molt més ràpida. Mentre ens trobem que aquests elements, diguem-ne, van per davant dels altres, com em va succeir, per exemple, ara fa poc, entre tenir que triar entre donar un missatge polític o anar a un missatge econòmic, participar-hi en un aniversari de la SEAT o no participar-hi i al final es pren la decisió en funció de que la política o de la metapolítica i no del suport a una empresa i a una iniciativa que generarà ocupació, mentre això succeeixi no s'estaran assumint les responsabilitats ni les prioritats que necessitem. Una altra qüestió que també ha sortit molt al debat és el tema dels joves. No sé com afrontaria la marxa de tants joves que s'han format aquí però que marxen a l'estranger per falta d'oportunitats laborals a Catalunya i a Espanya. Sí, jo sempre vaig dir que el fet que els joves sortissin a l'estranger no era dolent si no ho feien obligats. És a dir, dic perquè de vegades tenim aquella cosa del proteccionisme, de que no surtin, que millor a casa. Bueno, el problema és que hi hagi aquesta manca d'oportunitats. Llavors, des d'aquesta perspectiva, l'opció de la manca d'oportunitats pels joves ve en funció de que, d'una banda, els estudis que hagin format tinguin una capacitat d'aplicar-se i de produir-se aquí. Necessitem que hi hagi un teixit econòmic que ofereixi oportunitats i també una estructura social que tendeixi a afavorir que llançar-te a fer un projecte, no tan sols un projecte individual, no estic parlant exclusivament de l'emprenedoria, però també de l'emprenedoria, sigui molt més fàcil. Jo crec que no és que els joves hagin de muntar el seu lloc de treball, tots, perquè necessitem molt de coneixement aplicat i incorporat a molts processos i a moltes empreses. El que sí que hem de fer-lo és que aquesta incorporació dels joves no es faci des de la perspectiva de dir som mà d'obra barata, estan molt formats i aleshores ja amb 4 xavos ja els tinc. Jo crec que hem de valorar l'esforç que fan els joves formant-se i aleshores donar-li una certa aplicació. Això vol dir part del que hem estat parlant, que és reconèixer i tenir unes condicions laborals que també incorpori els joves en condicions
laborals lògiques, normals, un treball decent, d'unes determinades oportunitats i que li doni, per tant, la capacitat d'emancipar-se i de ser autònom econòmicament i llaurar el seu propi futur. No li podrem donar tot, no li haurem de donar tot, perquè tothom ens hem de treballar el nostre futur, però el que no podem és posar-li inclinat com si tingués que jugar en un camp amb el que ell està a la porteria de baix i té que fer gols a la porteria de dalt. Vull dir, hem de posar el camp pla i aleshores que cadascú pugui desenvolupar amb els seus esforços el seu projecte. Jo crec que amb els joves hem de tenir una especial cura en aquest sentit per poder fer que tinguin, que amb el seu esforç aconsegueixin els mitjans per poder autoemancipar-se. I ja per anar acabant, dues preguntes que estan molt vinculades. Una és, s'ha convertit Catalunya en una regió poc atractiva i amb manca de dinamisme econòmic per a les empreses? I la segona, que està molt lligada, és que si creu que n'hi ha prou amb estabilitat política perquè les empreses que van marxar el 2017 tornin a Catalunya. A veure, l'estabilitat política és condició necessària. Si no hi ha estabilitat política, no pot generar un marc de confiança, ets molt impredecible i tant el capital que hi ha aquí com el que puguin captar, doncs ho té una mica més pelut, perquè, diguem-ne, no sap amb qui juga els quartos o què és el que passarà amb les seves inversions. Per tant, és evident que l'estabilitat política i la previsibilitat, encara que sigui una mica avorrit, però la previsibilitat de cap a on anem i cap a on es produirà, això és un element bàsic, no? Ara, sí que és veritat que perquè es produeixi tant el retorn de les seus com l'atracció de noves seus i de noves empreses i de noves iniciatives, es requerirà una mica més de treball. No, estem en un mercat mundial molt competitiu i, per tant, no podem només dedicar-nos a pensar que vindran aquí i que s'ubicaran perquè som els millors o perquè som el que som, no? Per tant, des d'aquesta perspectiva sí que s'ha de fer una tasca continuada de recerca, d'oferir determinades coses i, sobretot, de que si es vol anar a aconseguir que un determinat sector o unes determinades empreses o una determinada activitat s'ubiqui i tingui un pes important, hem de fer dos funcions. Una, recolzar aquella part del teixit que tenim aquí, perquè no és qüestió de cridar que algú vingui i que faci fora els d'aquí, sinó que estiguem treballant amb els d'aquí. I després, però per treballar amb aquests, no és qüestió de subvencionar-los directament o de fer una política, sinó de generar aquells serveis a les empreses que es necessiten perquè aquell sector es desenvolupi. És a dir, la crisi potser requerirà ajuts directes, però la sortida a mig i llarg termini o la potenciació d'un sector econòmic o d'un sector industrial, el que requereix és que tinguis un terreny adequat perquè això es pugui produir. I això són serveis a les empreses, serveis de qualitat a les empreses, perquè tinguin una estructura de costos i uns clústers o un treball en comú que els hi sigui molt més útil que no pas estar en una altra banda del món o d'Espanya. Doncs, Josep Maria Ranyer, moltíssimes gràcies pel temps i per les reflexions. A vosaltres. I fins aviat. Fins aviat. I a seguir bé i a cuidar-nos.
Bé, bon dia.